Bon dia, bona vesprada o bona nit per a quan sigui que escolteu este meravellós podcast. Som Gemma i Nerea i això és... I això és Gent amb trellat. Gent amb trellat. Bueno, una setmana més per ací. Mare Jo avui Déu. en el meu canto he representat, jo crec que a la meitat d'Espanya, i la meva veu congestiona. Bueno. Estupendo. Una cosa, també te dic, pa una volta que tu estàs constipat i jo no, anem a veure si s'aclarim alguna Tota la setmana raó. i ho fem les dos bé, perquè és que jo ja no Exacte. puc. Bueno, sempre te queda una de cal i una d'arena, ¿no? Pues Exacte. nada. Algú té que No passa representar al col·lectiu de constipats d'Espanya. Bueno, del món. Exacte. Tota la raó. Però bueno, avui és un dia molt especial. Dis-ho, Nerea, Sí. quin dia és avui? Pues, avui és Sant Jordi. És que No me lo em puedo pareix. creer. Ja estem en este dia una altra volta. M'encanta este dia. A mi també. O sigui, jo, com que m'he tornat un poc varilla, sí, perquè dic, jo vull regalar llibres, però si jo li regalo llibres en italià a les meves amigues que són castellanes totes, què faig? En plan, és que no... Bueno, no jo va soc ser- valenciana, ¿vale? No t'enganyes, tampoc, Ja. Te vaig a Jo dir. dic que sí, saps? En plan, jo dic que sí, que dic, buah, vaig a trobar algun llibre així xul... Home, es troba, però estan en italià. I aleshores és un poc Ja. complicat. Però l'essència és la mateixa, te vinc a dir. Exacte. A mi m'encanta... Bueno, les flors tenen el mateix idioma. Exacte. En tot el món, o sea, Ahí que... no hi ha discussió. Exacte. Així que regaleu llibres i floretes. Si són en valencià, millor que millor. Les flors poden ser d'on vulgueu, també te vaig a dir. Però sí, Però que siguin d'una tenda local, important. Que estan molt bé efectivament. les ofertes de X supermercat i tota la pesca. No. Però comerç local. Exactament, que sempre fa il·lusió. I, jolín, és així més sentit, no? És un regal més cuidat. Clar, exacte. Però bé, esta setmana, com esteu veient en el títol, s'han acabat les notícies. Ja S'han acabat està. les notícies, ja està. Este és el nostre manifest en contra de les notícies de l'actualitat. Estem fartes. Ja no podem veure més actualitat, és que ja està. S'acabó. Perquè, bueno, sempre està bé, no?, tindre moltes coses. Que nosaltres som unes persones multitarea, multifunciones. Total. Claro. Aleshores, hem decidit que el capítol d'avui va ser sobre, bueno, reflexions que mos agrada a ja està. nosaltres. I ja És està. que, i com us agrada reflexionar, I som multitarea, jo ja no sé si som multitarea perquè ens ha tocat o simplement, mira, ho duem en orgull i ja està, tampoc fa falta tant. Jo crec que és perquè som valencianes. Ja, Fíjate, a una voltes és el que creença, toca, no, meua. Exacte. Bueno, les millors guerreres de Déu. Exacte, som les escollides. Pa bé i pa mal, vamos. Exacte. Però bueno, bueno, i jo estic acabat d'aterrissar del meu viatge a Madrid, que els que me seguiu en el meu compte privat ho sabeu. Vaig anar a Madrid. Així és que, bueno, ja sabem que esteu així escoltant, però jo li vaig a contar a Nerea el que vaig veure. Exacte. Per això està. Si no voleu escoltar-ho, pues... Pues adelanteu el capítol, chica, fíjate lo que te vaig a dir. Bueno, pues molt emocionant, la veritat, me va agradar molt. Jo crec que a tu també t'haurà agradat molt, perquè, bueno, al final pues, vas a veure el periodisme des d'allí, no? Perquè jo vaig anar, Sí. era un viatge a la universitat, vam anar el dijous i vam tornar el divendres, i vam anar a veure, pues, bueno, els periòdics per dins. Vam veure Que guai. l'ABC, vam veure El Confidencial, vam veure Maldita i el divendres vam veure El País. I ja se van tornar a casa.
Però va ser superxulo, de veritat. Molt, molt xulo. Que guai. I, o sigui, a veure, l'excursió vos la planificava la uni, però per això vos deixaven entrar allí a les redaccions i tota Sí, la cosa? sí, clar. Val. Sí, sí. Però molt guai, molt guai. El que més m'ha agradat va ser el Confidencial, encara que el País va ser, vamos, un espectacle. Perquè he de dir que en tots mos van cuidar molt, o sea, la persona escollida per a donar-nos la xarla, per a fer-nos el tour i tota la pesca, ens van cuidar molt, perquè érem la primera visita que se feia a tots els mitjans de comunicació des del Covid, des d'abans del Covid. Així és que molt bé la veritat. I això, el que més m'ha agradat va ser el Confidencial, per la part de que les oficines, on estan els redactors, bueno, tota mena de periodistes, estan com en un espai superobert, superagradable, llum natural... És que literalment és com les pel·lícules, literalment. O sigui, super xulo. Després, el Confidencial. Y el País era gigante, però gigante, clar. perquè tenia la fàbrica de fer el paper de periòdic i nosaltres vam entrar per el lloc on aparcaven els camions i així el periòdic directament. O sigui, literalment la fàbrica. Collins. Ho tenen tot allí? Superxulo. Sí, sí, unes infraestructures, vamos, uau. Però sí que és de veres que les oficines eren un poc rares, no? En plan, no n'hi havia tanta finestra... O sigui, és que el Confidencial literalment és com un edifici de cristal, literalment. Gemma, per a treballar en una redacció necessita un finestró. Ja ho sabeu, Claro. si la voleu contratar. Claro, hombre, és que si no... És que si Hombre, no... jo ahí els sentat- exàmens me'n vinc a estudiar a ma casa, perquè jo en Claro. la meva finestra dona a un pati de llums. Horrible. Ho sent molt. Jo també. Jo la que més. Jo sí que ho patisc. Sí. Però bueno, molt xulo, la veritat. Me va com deixar ben clar que això era el que jo volia. La llum Que guai. natural, me referís. Exacte. Claro, sí. D'un bon ecosistema. Després ja veurem, a lo millor acabe de panaera, però la meva panaderia La llum? donarà una finestra al carrer. Ja t'ho dic jo. Exacte. Una no, serà tot acristal·lat. Tota una panaderia a cristal·lar. La màquina a cristal·lar. La màquina de vidre. Que em faig a coses. Que jo la veig per dins. Lo que fa. Fent pa de vidre. Ahí. Pa que isca Pues la sí. llum. Que m'enlluerne el pa. Que Exacte. me deixes cega. Pa reflexionar. Molt xulo, la veritat. No vos puc recomanar que aneu, perquè segurament no vos deixaran anar, per desgràcia, perquè és molt xulo. Però bueno, si tingueu la oportunitat com jo, pues aneu. Encara que no vos interessi el periodisme, perquè està molt xulo, la veritat. Que guai. I pues bueno, sí que ja t'enviaré a tu algunes fotets que vaig fer que no les Exacte. vaig pujar en Instagram, perquè, bueno, Són exclusives. exacte, no passa res. Bueno, els altres heu pogut disfrutar de 2 dies de fotos meues. Xica, Ja què més està. vols? Claro, hombre. I vaig pujar també fotos de la meva cara. Això ja és Hi ha moltes el exclusives. pic. Hòstia, ja... T'has exposat massa, jo crec que ja està bé. Sí. No, desde luego. Però bueno, no passa res perquè avui vinguem en una reflexió, vinga. És una reflexió que jo vaig tenir l'altre dia. Avui hem elegit que xarre la que li falta l'aire. Fíjate lo que te vaig a dir. No passa res. Tu agafa't el ventolín i vamos que nos vamos. No, però és una reflexió que jo crec que Nerea tindrà molt que dir. Sí. Voy a por ti. Voy a por Vale. Bueno, vamos allá, ¿vale? Vos vaig a dir la idea principal y después ya la desarrolle, ¿vale? La desenvolupe. Vale. La he resumit en una frase. No sé si té molt de sentit, però és el resum que jo puc fer i Vale. així no se va quedar. No, sí. La frase és...
jo per a les meues amigues sóc la millor persona del món, però per a altres persones sóc la pitjor persona del món. Vale? I ara desenvolupe. M'he volgut posar a mi d'exemple per no posar a les meves amigues perquè jo no accepte que una altra persona pense que són les pitjors persones del món, ¿vale? Entonces, pues m'he posat a mi, de sujeto. Bueno, és que ho vaig pensar l'altre dia perquè, bueno, a mi hi ha moltíssima gent en la carrera que me cau mal, per no dir que simplement una persona me cau bé, sabeu? O sigui, és heavy, lo meu és heavy. Però és que jo... bueno, no anem a entrar en aquest tema. Jo tinc els meus motius i s'acabó. I prou. Ja està. Però, claro, què passa? Que la gent em cau mal per un motiu, no em cau mal perquè sí i ja està, ¿vale? Què passa? Que jo, quan una persona me cau mal, i quan una persona me cau bé també, soc molt expressiva. Entonces, és impossible que tu me caigues mal i no ho sàpigues. És impossible. És impossible perquè jo... Se te veu en la cara. Que jo t'ho dic. Jo t'ho dic sense dir-te-ho. Si me preguntes t'ho dic, també te vaig a dir. Claro, per que preguntes. Però és que ho vaig pensar l'altre dia perquè em va passar alguna cosa amb una xica que no és algo super heavy, ¿vale? Simplement, en plan, se vam xocar, ¿vale? I jo vaig pensar, tio, que mal me caus. I aquesta xica se va donar compte de que jo l'estava mirant en plan, no. I clar, jo vaig pensar, tio, per aquesta xica jo seré super mala persona, saps? Perquè igual ella no sap ni per què me cau mal. Vale. Saps el que t'ho vull dir? Sí, Entonces, sí, per sí. aquesta persona, jo seré super mala persona, en plan... si té que dir-li algo a alguna altra persona de mi, li dirà coses roïnes, li dirà coses males, Ja. i tal. En canvi, les meves amigues, no és perquè jo me crega el centre del món, però les meves amigues m'ho han dit, xica, pues jo lo tomo, ¿no? Pues ja està. Les meves Home, perquè amigues... són les teues amigues, ja em fotria. Claro, exacte. Soc super bona persona, soc de les millors persones que han conegut, i tot virtudes. Bueno, tot virtudes tampoc, no? Perquè, òbviament, són realistes també, Sí. però no sóc la pitjor persona del món. En plan, saps? Sí, sí, entenc com la diferència que has fet. Exacte. A veure, jo pense que, o sigui, ser bona, o sigui, bona persona o mala persona, ja hem parlat moltes voltes de que aquestes coses, bueno, cada un les pot interpretar a la seva manera. I per això mateix, per a una persona pot ser la pitjor persona del món i per a una altra dir, jolín, la millor. Què passa? Que sempre, o sigui, n'hi ha com una frase que se diu molt, que jo veig molt, que dic, ai, que latxe, però en veritat té raó. I és com... la gent que em vol me veu com la millor persona, però jo sóc com la mala d'alguna història. Saps el que te vull dir? Sí, I és com, que latxe, perquè era una latxe. sí. Això primer de tot. I segon de tot, pues té la seva raó perquè pues, o per X o per Y, o has conegut aquesta persona en un moment de la teua vida que no heu coincidit, o heu tingut una discussió que ha sigut mortal, o aquesta persona i tu, encara que se poseu en altres coses i visgueu una altra vida, no se dureu mai bé. Exacte. I simplement no significa que a lo millor aquesta persona siga mala persona, perquè jo pense que ser mala persona és fer coses a males. Saps el que te vull dir? Clar. Però almenys per a mi. Entonces, si és com un conflicte que, jo què sé, el que tu has dit, que has discutit en una xicona i aquesta xicona s'ha donat compte de que, ai, pues no le esté cayendo muy bien, ¿no? Esta chica. No, fíjate. Jo crec que és perquè pues, no heu coincidit i simplement teniu aquest pique que pues, no vos va deixar ser amigues ni ser res més, però tampoc significa que tu sigues mala persona, m'entens? Sinó que per a ella, pues no, que no entra en el seu cap i ja està. I tampoc significa que ella siga mala persona, saps? Tu tindràs les teves raons de per què la odies o perquè te cau malament, però tampoc significa que siga una mala persona, saps? Sí, sí, clar. Jo a lo millor estic sent molt positiva i sempre estic veient com la part positiva de la gent i de que ningú és roïn, però no sé, com
si n'hi ha una persona que realment no t'està fent algo que és pa fotre i que tu saps que amunt és pa picar-te, jo no diria que és mala persona. Però també t'he dit que moltes voltes, bueno, en este cas concret i altres coses que hem parlat, igual ho hem parlat com molt en plan aixina, no? En plan, perquè realment el que estàs dient pense que tens raó, però quan ho apliques a un cas concret Ja. és diferent, saps? És més difícil. Esto és la teoria i això és la pràctica. Exacte, Clar, perquè sí, jo sí. he pensat, o sea, quan estava contant aquesta història, estava pensant això en una xica molt concreta, en plan, perquè justet ho vaig pensar quan va passar aquesta xica. I he pensat, no vaig explicar en plan el perfil d'esta xica perquè realment no té res que veure en la història ni en la meva reflexió. Però és que acaba de caure que esta xica jo ja l'havia presentat en el podcast. Perquè no sé si recordeu, els primers capítols, jo vaig vindre un dia molt enfadada perquè una xica de la meva classe havia sigut valencianòfoba en mi. Ah, sí. Pues és esa. És la valencianòfoba. Pues entonces mala persona, s'ha acabat esta reflexió. Clar, suficiente. és que tu ho estava pensant quan ho estaves dient i jo pensant, joder, té tota la raó, tal, però clar, és que jo pense que és mala persona per una cosa, en plan, bueno, com totes les persones que em poden caure mal, en plan, que no és perquè me dé la gana i ja està, en plan... Però és que o sigui, en plan, jo crec que si ho fas no pensant en tu i en un cas concret és molt fàcil. Però si tu penses des de com la teua experiència, és molt difícil ser objectiva. Saps? Dir, ai, esta persona no és tan mala... No, va, anem a ser realistes. No. Això no se dona. Dius, esta persona és mala persona perquè ha fet això, perquè ha fet allò. Però si com... O sigui, és que jo crec que és molt difícil arribar al punt de pensar-ho com des de tercera persona, saps? I aquest cas concret. És molt complicat. Sí. Perquè eres tu la que estàs ahí dins. Exacte. Però és que damunt, o sea, en este cas concret també pense que igual la seva millor amiga, o sea, pensarà realment que és la millor persona del món, igual que jo ho pense dels meus millors amigues. Jo pense que no n'hi ha persona en el món millor que les meves amigues. Però, clar, és que la seva millor amiga segurament no estiga valenciana. Entonces, és un cas que ella i la seva millor amiga mai han tingut que viure, entonces no saben com pensen igual, perquè igual no hagi mai el tema, o no s'ha tocat afrontar una situació així juntes, saps el que te vull dir? Plan... O simplement, o sigui, tenen com pensaments molt iguals, saps? I aleshores no la veurà com una mala persona, sinó com la seva millor amiga. Perquè pensa el mateix, o perquè els agraden les mateixes coses, o perquè tal, saps? Com... O sigui, a lo millor per a tu, des del teu punt de vista, veuràs a l'amiga i diràs, tu també eres que avorrit tan fila, però per a elles, com que seran molt semblants o tindran interessos en comú, diran, vestis, i ja està. Pues fíjate, ¿no? Però bueno, no sé. És que a mi en veritat em fa gràcia, no? Perquè, bueno, no vull pegar-li 30.000 voltes a este cas concret com si no me donara igual que fora valencianòfoba, perquè realment me la pela, o sea, ja s'apanyarà ella en la seva desgràcia. És el problema. Claro, però per no traure a les altres 100 persones que estan en la meva carrera i de les quals totes i cada una d'elles podria traure una cosa, un motiu, anem a continuar este tema, no? Perquè, clar, jo també pense que al final el comentari que ella me va fer de sent una valencianòfoba, en plan, perquè realment o sea, així ho comentem en broma i a mi no me va afectar de que me n'anara jo a ma casa plorant, saps? Simplement vaig pensar, la palurda esta que collons m'està dient. Exacte. Sí, però realment pense que ella tenia un problema greu en la seva ment per pensar això tan heavy que tingues que exterioritzar-ho a una persona que saps que no pensa com tu, en plan... Vull dir-te, jo mai aniria a un fatxa i li començaria a dir coses en contra dels fatxes, saps? Perquè, joder, o sea, és el que tu penses,
Ja, però vull dir-te, és que igual me pega una punya, saps? I aquesta punya jo la podria entendre, perquè jo de la nada li estic començant a dir coses que ell no s'espera, o ell o ella no s'espera que jo li estiga atacant d'aquesta manera, saps el que te vull dir? En plan, no sé si m'explique. Sí. Saber posar fatxa també és un exemple igual un poc roïn, perquè tot el món sabem que els fatxes, o sea, ser fatxa no està bé, no? Però, Ja, jo què òbvia. sé, per posar un exemple d'una cosa que jo no compartisc. O sigui, sí, entenc. Entenc. En plan, és que tu des de com... És que, de veritat, a mi este problema se me fa molt complicat pensar-ho des d'una tercera persona, saps? I sí que ho estic repetint. Les persones que són valencianòfobes. Sí, és que no puc. Jo, La valencianofòbia. és que no puc. Jo ho sent. Ho puc intentar? No. M'ha cansat. Ja. És que és això, és que jo realment pense que ella té un problema molt més greu dins d'ella. I bueno, ella i totes les persones que pensen igual, perquè això implica una sèrie de coses. En plan, és com si tu me dius, soc racista. En plan, és molt fàcil dir-ho, te ho pots prendre a conya, tal, però realment això implica que tu tingues un pensament sobre aquest tema que afecta a molts altres aspectes de la teva vida que estan mal, o sigui, estan mal per el simple fet de que no respecten els drets humans. Exacte. És que les opinions, o sigui, les opinions i tindre opinions sobre drets humans no és el mateix. És a dir, exacte. I les creences opinions... de la gent que van en contra dels drets humans. Exacte. Perquè a Gemma li pot parèixer que el millor color del món siga el rosa i jo li diga el blau i fem el logo de gent amb trellat. Però bueno, exacte. A banda. Això són opinions, però que estem així comentant els drets de la gent i pensant que tenim una superioritat respecte als altres no és cap tipus d'opinió. Sí. I punto. Aleshores, jo crec que en aquests temes sí que és molt més complicat dir si no és mala persona o bona persona. Jo, sincerament, en això diria creu i ratlla. Exacte. No, però jo realment pense que això te fa una mala persona. Clar. O sea, a mi me la pela tot. Jo pense que és mala persona. No, però perquè també pense que... O sea, que eres mala persona per, primer, haver desenvolupat tant aquest pensament com per tindre que dir-me-ho per la cara, i segon, per no fer autocrítica, donar-te compte que aquest pensament està mal, perquè no crec que siga ni ella tan estúpida, ni aquest pensament tan, jo què sé, elaborat, com perquè tu no te dones compte de que està mal, i tercera, perquè tu no intentes millorar cada dia. Saps el que te vull dir? Pues perquè a lo millor molt probablement tinga 2 llums i aquesta xica no es planteja que lo que Home, pues està... 2 me pareixen moltes, fíjate. Ja, me pareix molta quantitat. Perdó per l'exageració, però em pareix molta quantitat. I a lo millor pensa que no és una cosa en la que ha de reflexionar, que simplement ja està. Que està mal? Pues molt mal. Molt. De fet, moltíssim. Però això és la seva... O sigui, si jo me pose en el seu cos, que ho sent molt, posar-me en el seu cos, perquè no vull empatitzar amb feixistes, també te vaig a dir, jo diria, no tinc res a millorar, això és el que jo pense, i ja està. I no és que estigués pensant sobre que els colors o que a mi m'agrada més la pizza i a tu l'hamburguesa, no és aquest tipus de conversa i d'opinions. Així que això. És que al final sempre acabem parlant de les persones valencianòfobes. No, però és que... El meu tema preferit, mentre jo diria. Mentre existisquen, nosaltres vindrem... Tota la raó. A atacar-les. És que sí. O sea, ojo por ojo. Ojo por ojo. Sí. Es que me pareix lo més just en este cas. Tu xure. Total. I res, una setmana més així, i res, esperem que vos hagi agradat, que hàgiu desconnectat un poc, que s'hàgiu enfadat, que hàgiu rigut,
I res. I no res. Sigau gent amb trellat.